A l'entrevista de l'informatiu d'avui parlem de la platja d'Espolla i ho fem amb el tècnic coordinador del Consorci de l'Estany, Miquel Campos. Hola, hola. Bones. Bona tarda. Doncs, com dèiem, des de l'estiu passat, no, la platja d'Espolla ha agafat una popularitat. Molta gent ja hi anava, però ara hi va molta més gent. Ara, amb el bon temps, comencen també famílies a visitar aquesta platja, que ara està plena per les pluges, però s'ha de recordar, no, que s'ha d'anar amb un civisme, amb una responsabilitat, que no tot s'hi val. Exactament. El que hem de recordar és que es tracta d'un espai natural protegit, encara que és de molt petita dimensió, però forma, és un element més d'aquest espai més gran, que és l'espai natural protegit de l'Estany de Banyoles i la platja d'Espolla. És una configuració hidrogeològica d'elevadíssim interès a nivell internacional, i un dels elements més interessants, doncs, és el fenomen de brolladors de la platja d'Espolla. Un dels atractius també que són els tríops, no? Que la gent, molta gent té curiositat i va allà i a vegades inclús els agafa. Exactament. El ser un espai natural protegit, no només per ser espai natural protegit, sinó que algunes espècies que viuen en aquests espais naturals protegits són espècies que estan regulades per algunes normatives, que els donen un grau de protecció especial perquè són... francament es troben en regressió o bé realment es troben, doncs, amb unes poblacions molt minces o molt localitzades. La platja d'Espolla és un d'aquests llocs en el qual la comunitat d'amfibis, és a dir, tota la població de diferents espècies d'amfibis que tenim i que hi crien, és un dels punts importantíssims de reclutament, de cria. I l'altre és el tema del triops, aquestes tortuguetes, aquests animals que tenen aspecte, doncs, diguem-ne, del Cretaci, de l'època dels dinosaures. És un crustaci que té un cicle molt, molt curiós, molt lligat a un període extrem de sequera, que és el que passa a la platja d'Espolla, i per tant es troben en allà. I no es troben en molts altres llocs de Catalunya, per tant és un element d'elevadíssim interès biològic. I està prohibit agafar-los, evidentment. Evidentment, tots aquests animals estan prohibits agafar-los, tant els triops com els propis amfibis. Allò típic que fèiem, que jo fins i tot havia fet quan tenia 10 anys, 12 anys, d'agafar uns quants capgrossos, unes quantes larves, i te'ls emportaves a veure com feien la metamorfosi a casa amb una galleda, això cada dia hem anat avançant i, per tant, està prohibit i està regulat. Sí que és veritat que es pot treballar allà amb les autoritzacions corresponents que dona el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat, que regula tot el tema de la fauna, i amb autoritzacions especials es pot fer recerca, es pot treballar, es poden fer fotos, però sempre base a aquestes autoritzacions, perquè s'han de seguir una sèrie de protocols. Perquè, bueno, està prohibit no només perquè té riscos també agafar, traslladar animals d'un lloc a un altre. Exactament. Actualment, el Servei de Fauna i Flora de la Generalitat està treballant amb uns protocols per la gent que fa recerca, per la gent que fa naturalisme d'observació, però amb autorització sempre, per intentar evitar la dispersió d'una sèrie de malalties emergents. Són malalties modernes que venen d'altres llocs del món, que són efectes de la globalització i també del canvi climàtic, i per tant aquests protocols van per intentar minimitzar aquest risc d'expansió, perquè generen la mortalitat total de les poblacions d'amfibis d'allà on entren. Per tant, tots hem de ser responsables, tant els que fan recerca com els naturalistes, com la gent, la ciutadania en general, hem de ser responsables de que hi ha coses que per nosaltres sembla que no fem res i sí que estem fent. I això és el que ens ha passat últimament aquí a la platja d'Espolla. Hi ha hagut unes crides a anar a visitar la platja d'Espolla, que evidentment quan és plena és espectacular, és un element singularíssim, no només la platja, sinó tot el recorregut que fa a les sortides d'aigües fins al salt de Martís, però hem de ser conscients que quan es comença a assecar no podem entrar de qualsevol manera a veure els amfibis, no podem entrar a recollir-ne, no podem anar en celebrets, perquè estem generant un risc elevadíssim a que matem en el futur tota la població d'amfibis de la zona. Clar, perquè el risc no és només agafar l'animal i portar-lo o portar un animal, sinó simplement tocar-lo. Exactament. Si una persona que ha anat a una altra bassa i aquella bassa està contaminada,
si arriben allà i TBU toca, pot arribar a contaminar aquella altra bassa. Per tant, la prevenció és el primer que hem de fer. Gaudir de l'espai, evidentment, hem d'anar a passejar, hem d'utilitzar els camins que hi hagin, hem d'utilitzar els miradors, hem de gaudir del paisatge i dels salts d'aigua, de les urgències, i per això també des del Consorci, des de l'Ajuntament de Fontcoberta, es treballa perquè això sigui visitable. Però hem de cridar també a la responsabilitat de la gent de que actuem en correspondència i també ajudem una mica a protegir la fauna. La fauna ara des del mirador, quan està ple, es poden veure els clavotins, els triops són molt difícils de veure, fins que són grans, però això passa en dies. Entrar a la platja d'Espolla en el moment en què està baixant el nivell de l'aigua, el que fem és trepitjar el terra. Trepitgem l'herba i el fang que pugui haver-hi sec, però és que allà és on hi ha les postes, els ous. Per tant, amb les sabates, el que estem fent, d'alguna manera, és alterar la zona de posta d'aquests animals. Animals que porten centenars, o podríem dir alguns milers d'anys, en aquella, a la platja d'Espolla. Si actuem doncs d'una manera irresponsable, qui sap, no? Per tant, jo cridaria la responsabilitat que tots ho sabem fer-ho quan ens interessa fer-ho bé i ho podem fer-ho bé. Ara ja fa molts anys que es treballa en aquest itinerari, a veure, sí, que s'ha de presentar en els propers dies, s'ha d'obrir. Bueno, això servirà també com a mesura preventiva, no?, de que la gent entri a dins de la platja. Exactament, l'Ajuntament de Fontcoberta el primer i també el Consorci de l'Estany, doncs treballem perquè sigui un espai cada vegada més visitable i sigui un espai perquè pugui gaudir tothom i el pugui disfrutar, tant si és en ple d'aigua com si és buit d'aigua, i sobretot gaudir d'aquest element singular des d'un punt de vista hidrogeològic o geològic, que és un dels sobreeixidors més alts de del sistema hidrogeològic o de l'aqüífer de l'Estany de Banyoles. Molt bé, doncs moltes gràcies per venir a explicar. Molt bé, gràcies a vosaltres. Nosaltres fem una pausa i tornem. Molt bé.